tiki-taki, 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 tiki-taki. Hola, què tal, amics i amigues del Tiki-Taki? Una nova edició d'aquest podcast, doncs que anem fent cada setmana quan juga el Barça. Mira, se m'està quedant aquí un d'allò, suposo que són els nervis encara del partit d'ahir contra el Llevant. Bé, un partit que no té més explicació. El Barça va fer una merda de partit, va començar a fer unes rotacions que no s'entenen, francament no les entenc. Ja sé que et vaig demanar les rotacions, Xavi, pel dia del Llevant, però no s'entenen, o sigui, no em treguis el Nico en lloc del Pedri, no em treguis el Nico en lloc del Pedri, treu-me el Nico en lloc del Busquets, val? I si vols fer rotacions a la primera part, doncs juga amb Nico, Frenkie de Jong i Gavi, o juga amb Busquets, Nico i Pedri, val? Però Pedri i Gavi han de jugar junts, no poden jugar per separats i a la mateixa posició. I mira com van jugar l'altre dia. Ahir, per exemple, Pedri va sortir i Gavi va revolucionar l'equip. Va ser un partit estrany, sabent que el Llevant no jugava a la vida, necessitava punts. El Barça venia de fer un partit dur i roscós, amb un camp incòmode, com era el partit de l'Hertha de Frankfurt. Però no és excusa, o sigui, vam tenir sort de que tenim bona defensa, el senyor Eric Garcia cada dia està més bé, ahir Jordi Alba no va estar bé, només penjant pilotes, Dembélé no es va veure, i si no es veu Dembélé no es veu Aubameyang, i res, fins que no va entrar Pedri i Gavi, doncs no es va veure res. Bé, ens van picar 3 penals en contra, no podem dir res, potser el primer és una mica dubtós, els altres no són claríssims, i ara sortirà tots aquells que diuen al Madrid li van pitar 3, avui ens en piten 3 a nosaltres, no. Els penaltis 2 eren claríssims, el de l'Alves, potser era un penaltito que es podia pitar o no es podia pitar, però es va pitar, cap problema. Ter Stegen va parar un, el va encertar molt bé, li va encertar la jugada amb el peu a la línia perquè no n'hi haguessin dubtes. Gol d'Aubameyang, que va significar l'1-1, cop de cap, fantàstic, un centre de Dembélé d'aquells que no saps com se'ls treu, però el treu. I després van sortir, Gavi i Pedri van revolucionar el partit, Gavi va fotre una jugada brutal, però brutal, i després li va donar el gol a en Pedri, i després ens van tornar a pitar un penal, ens van empatar a 2, semblava faltaven 5 minuts per acabar el partit, que la cosa no tirava, doncs va sortir Luc de Jong, que avui és el protagonista de la nostra capçalera, i va fotre el gol de cap, el gol que ens té acostumats, que ja ens ha donat uns quants punts, gràcies a aquests 2 minuts o 3 minuts que juga, i que Xavi li dona l'oportunitat, i aquí et demostra que, igual que et critico quan fas les rotacions, t'he de dir que tens els jugadors motivats, perquè encara que surtin un minut, surten el per totes. I això és molt important en un equip, en una plantilla és molt important que el que surti no surti desmotivat. Un altre tema és el tema Adama. Adama ja fa unes quantes jornades que no és titular, a l'Adama aquell que ens va meravellar contra l'Atlètic de Madrid ja no l'hem tornat a veure, ahir va sortir i no va fer ni una jugada de 1 contra 1, sinó totes les pilotes anaven enrere, i això que anàvem 2-2, hagués pogut fer alguna cosa més. No, Adama ha fotut un baixón brutal, no sé si és físic, si és psíquic, què és, però ha fotut un baixón brutal, i ara que estem cara al final de temporada i quan més en necessitem, doncs no et tenim, o intenta recuperar-te, o si no ja saps que al mes de juny cap a Wolverhampton. En canvi, un que al juny o al gener ja tenia les maletes fetes per anar-se'n a Sevilla, doncs es podria arribar a quedar, perquè és un estil de jugador que el Barça no té, com és Luc de Jong. No és que ara estigui jo aquí a favor de Luc de Jong ni que sigui un crac per mi, Luc de Jong continua sent per mi un jugador que no té nivell Barça, però és un jugador que per la fitxa que té, que cobra poquet, i pel rendiment que està donant, doncs jo el podria deixar com a tercer davanter, deixant el segon Aubameyang i el primer doncs portar el que haguem de portar al mes de juny. La resta, doncs bé, Alves, no semblava si estava tocat o no, però el vam aguantar lesionat perquè Xavi no li té confiança a Mingueza, o sigui que Mingueza també el juny ha de marxar,
Mala notícia tenim que Araujo ha rebut la quarta targeta groga, això significa que el proper partit contra el Cádiz, que és dilluns que ve, si no m'equivoco, el dia de la Mona, doncs no podrà jugar, esperem que Piqué estigui ja recuperat. I després per aquest dijous amb l'Eintracht de Frankfurt no sabem si Piqué estarà recuperat, però si tenim un lateral esquerre. No sé si comptaràs amb Mingueza perquè Serginho està lesionat, Alves no pot jugar, tenim Araujo i Piqué i suposo que no se t'ocorrirà posar l'inútil de l'Englet que cada cop que surt fa un penal, perquè aquest jugador, què vols que et digui? Aquell jugador de l'Englet que vam veure al Sevilla, bueno, de fet en el Sevilla només el vam veure amb aquella eliminatòria contra el United, que va fotre un partidàs, però jo no l'he vist mai més un partidàs com aquell. Ja veurem, al mig del camp no tenim dubtes, sabem el que tenim. Busquets està en forma, De Jong està en forma, Pedri està en forma, Nico està en forma, Gavi està en forma, Riqui Puig no compta per ell, no compta per Xavi, suposo, diuen ara que segurament al final de temporada marxa al Celta, Riqui Puig, doncs bon vent i barca nova. Jordi Alba, doncs ahir no va fer un gran partit, però bueno, el que va fer va més o menys fer-ho bé, va fotre la centrada que va donar el tercer gol. I després, bueno, el Lentix de Guais, ja encara que s'ha lesionat, tampoc hi compta molt per Xavi, m'imagino que també fotrà el camp, i res, que hem de buscar jugadors ja pel juny. Dembélé no crec que es quedi, i encara que es quedi, què vols que et digui? Sí, és molt bo, ha intentat renovar, però, hòstia, és que no el veus, o sigui, ahir era un partit on Dembélé vestiu que sobresortir-se una miqueta a la davantera. Sabem que el Llevant va pressionar molt, tenint el comandante aquest dels collons, aquest que ahir va fer una jugada que si arriba a entrar hauria sigut el gol de l'any, no? Però mira, pel que va passar, doncs el Ter Stegen va fotre la mà, va quedar la pilota penjada i el senyor Eric Garcia la va fotre fora i es va quedar sense el golaç. No em va agradar molt l'actitud d'un defensa del Llevant, que quan va sortir Gavi a la primera ja el va començar a marcar, però és Gavi, no t'equivoquis. Gavi, per molt petitet que sigui, per molt 17 anys que sigui, un dia s'aixecarà i fotrà una hòstia amb algú d'aquests veteranos, entre cometes, que el provoquen, que no sé si és que li tenen enveja perquè ell juga al Barça i l'altre està continuant amb un equip d'aquests ascensors o de mitja taula, no ho he entès mai, però fins i tot ahir un li va recriminar que portava les botes descordades. Quan en la jugada on Gavi es va quedar sol davant del porter i la va parar el porter Cárdenas, doncs per mi, igual que la de l'Alves era un penaltito, aquesta no era penaltito, era fora l'àrea, però era una falta claríssima que li van fer a Gavi i a sobre se li van rebotar. Hem de cuidar això, hem de cuidar que no ens facin mal amb els nanos, que són molt bons, però bé, per lo de més, no n'hi ha més a explicar avui, el partit va ser una merda, o sigui, per part del joc del Barça, o sigui, per part de l'espectador el partit va haver un moment que es va trencar i era superdivertit veure el partit, les coses com són, o sigui, i res, estem segons a la Lliga, amb un partit menys, que ho solucionarem el dia 24, ara ens ve el Cádiz a casa, i continuem a 12 punts del Madrid, potser 9 quan guanyem el Rayo, i potser tenim la gran sorpresa de que hi ha alguna punxada al Madrid. Jo ho dubto, jo crec que el Madrid, i més si té Benzema, és impossible de que perdi, ja ho veurem demà, em sembla que juguen demà contra el Chelsea o demà passat, i ja veureu, o sigui, el Madrid ja està a semifinals de Champions, crec jo, hauria de passar alguna cosa molt greu perquè no estigués, i res, que es vagi cansant a la Champions i vagi procurant a la Champions. Penseu que el Madrid només a la que guanyi 3 partits, o 4, o hi empati un, em sembla, el Madrid guanyant 4 partits és campió de Lliga. O sigui que hem d'intentar que aquests 4 partits es converteixin en 2 victòries i un empat i 2 derrotes i pregar que el Barça guanyi tot el que li queda i li vaig posar una mica de pressió per les últimes jornades almenys acollonir-los, però dubto molt que això passi. Bé, esperarem el dijous, a veure si nosaltres també entrem a les semifinals de l'Europa League, jo crec que sí. Jo crec que aquí en l'Eintracht de Frankfurt aquests els hi cauran un parell de cerveles i un parell de salsitxes morunes, o sigui que 3 golets els podem fotre, esperem que estiguin tots en forma,
I això sí, senyor Adama Traoré, ha sigut una segona oportunitat per venir cap Barça. Aprofita-la, tio, el que queda de temporada, perquè sí que si no, fotràs el camp. Fotràs el camp i si fots el camp, doncs mira, bon vent i Barcanova i a la Premier, que ja estaves molt bé. D'acord? Doncs res més per avui. Avui ràpid, concís, perquè no ha hagut més. Ha sigut un partit fluixet del Barça. Esperem que el proper tiqui-taqui sigui una mica més extens perquè haurem de relatar tants gols com puguem. D'acord? Ja ho sabeu, com sempre, visca el Barça i visca Catalunya. Adeu! Tiki-taki, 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 tiki-taki.